Tenim el que tenim. Jo crec que quan menys ens perdem amb la ideologia, millor. Bueno, crec que aquesta immigració holandesa no els hi molesta, No. Crec que els hi molesta més la Que immigració africana o l'americana. és al revés, perquè la que té més impacte és la holandesa. Jo visc a la Ciutat Vella, jo no he tingut cap problema mai amb cap immigrant, i a l'Empordà, que n'hi ha moltíssims de marroquins, a mi em semblen catalans de primera. Vull dir. I a part són gent que crec que és una cagada, allò de les Riols, perquè en una situació d'empat, de referèndum, aquesta era la gent que volíem camelar, aquesta era una de les bones, i des del procés de dir, escolta, i els vam camelar, molts. I ara s'estan tornant de Vox, perquè clar, quan falla això, doncs la gent se'n va cap a l'extrem contrari. Que és el que està passant també amb Aliança, clar. Dius, és que aquesta tia diu promeses que no complirà. Bueno, i els altres què? Quantes vegades ha tornat el Puigdemont? Una. Sí, però quantes vegades? Voteu-me que torna, voteu... Llavors la gent hi ha un moment que mira, saps què? Tomar pel cul i que he de parlar malament dels moros, doncs parlo malament.